La Turquia clàssica, viatge arqueològic. Aquest és un viatge per veure pedres, no ens enganyem. Arqueonet ens encanten les pedres i els profes d'Arqueonet encara més. Per tant, de temps en temps us proposem viatges de pedres, perquè tot el que veurem en aquest viatge són jaciments arqueològics. No hi ha un discurs urbà. El discurs urbà, en tot cas, a la nit, en els diferents llocs que hem triat per passar la nit. Llavors, anem a un país, Turquia, que, doncs, la veritat, a nivell de ruïnes arqueològiques, ha fet esforços més que notables per la monumentalització, conservació i restauració del seu patrimoni arqueològic. Realment, l'arqueologia grega l'associem amb Grècia, no? Atenes, tal, però a Turquia pots veure coses, diríem, no tan conegudes a nivell històric, no? Antalya, una ciutat que no coneix ningú, però a nivell arqueològic doncs està molt més conservat, molt més treballat, hi ha més consciència amb el patrimoni arqueològic a Turquia que no pas en altres llocs del món, diguem-ho així per no ofendre ningú. Bé, aleshores, anem de tot Turquia, anem a una part, és que Turquia és enorme, s'han fet diversos viatges des d'Arqueonet per veure regions de Turquia i la que jo us proposo és la costa. Però tampoc no tot la costa, perquè ho havíem de lligar una sèrie de dies i, per tant, doncs, el meu viatge, el viatge que us proposo és des d'Antalya fins a Focea. No arribarem a Focea, ens quedarem a Esmirna. És a dir, Cària i Jònia. Aquesta és la meva proposta. Clar que podríem haver arribat a Troia, clar que podríem haver arribat a Estambul, però el viatge us proposo aquest perquè el que vull que veiem és el grec. I, per tant, sortir més enllà d'Esmirna no ens aporta res. I per això, doncs, bueno. I per què també aquesta regió? Perquè, home, aquesta regió, ni més ni menys, tenia alguns dels elements, alguns dels monuments, que es consideraven meravelles de l'antiguitat. Per tant, tampoc no ens hem de proposar un viatge per veure unes ruïnes que no tenen cap mena de valor històric. Aquí estava, ni més ni menys, que el mausoleu d'Halicarnàs, el temple d'Àrtemis Efèsia. És a dir, de les 7 meravelles, dues estaven aquí. Per tant, vol dir que aquestes ciutats van arribar a desenvolupar un nivell de sofisticació arquitectònica que les feia comparables a Atenes, comparable a les altres grans ciutats del món grec. I la veritat és que a nivell de ruïnes és una gozada. Aquest viatge, pel qui li agrada la ruïna grega, és una gozada. Bé, a Anatòlia, és a dir, a Asia Menor, doncs arribaran els grecs buscant sobretot els metalls. És una terra d'oportunitats, diguem-ho així. Anatòlia tenia tot. Plom, coure, or, ferro... Per tant, ja des de molt antic, els mesopotàmics, els primers, ja van remuntar a Tigris i Eufrates a la recerca d'aquests metalls. Els grecs van arribar per una altra via, la via d'Àsia Menor, la via de la costa, perdó, de la Jònia, o fins i tot de la Mar Negra. Algun dia també haurem de fer aquest recorregut nosaltres. Fer tota la zona del nord de Turquia, on també ens esperen jaciments arqueològics d'un extraordinari interès. I els assiris van muntar tot un circuit que unia la ciutat de Sur amb la ciutat de Ganix, a Turquia, per precisament dinamitzar aquesta riquesa metal·lífera. I per tant, doncs, Turquia ja figurava en l'imaginari dels antics com una terra d'una gran riquesa metal·lífera. Llavors, el gran moment de la història antiga d'Anatòlia són els hitites. Pel nostre viatge, la veritat, no ens afecten gaire. No, els hitites, home, sí que van tenir relacions amb les colònies micèniques d'Àsia Menor, tipus Milabanda, Milet o Halicarnàs, no? Però realment no veurem res que tingui a veure amb els hitites. Llavors, aquesta terra entra en contacte amb els grecs, sobretot a partir de la famosa guerra de Troia, jaciment que doncs, visitarem algun dia, però que jo vaig considerar que en aquest viatge, malgrat tot, no tocava. Ara és el jaciment de referència per el que seria la història de la presència grega a Àsia Menor, aquella guerra que va portar durant 10 anys, segons els mites, els grecs d'Atenes, de Micenes, d'Argos, de Tirint, de Corint, d'Esparta, sota els murs de Troia,
per venjar l'ofensa que es va fer al rei Agamèmnon quan Paris, el fill de Príam, va raptar a la vella Helena. I una guerra que queda immortalitzada en una obra, obra culmen de la literatura universal, la Ilíada, que comença amb aquests versos que són tan emotius. No? Canta d'esa la ira perniciosa del peli d'Aquiles, que causà dolor sense nombre als aqueus i que s'endugué vers l'Hades moltes ànimes valentes d'herois. El qui feu pressa dels gossos convertia en menjar de les aus. Fou així com es va complir el voler de Zeus des que, per primera vegada, es departiren disputant l'Atrida, rei d'homes, i el diví Aquiles. Algun any llegirem aquests versos en grec clàssic davant d'aquests murs. Ja veureu que serà molt maco. Bé, com dic, Anatòlia era una terra de fabuloses riqueses, per tant, doncs, aquí, a part dels hitites, es van anar instituint tot una sèrie d'estats que els grecs van assimilar amb riqueses en si. Per exemple, la Frígia, d'on procedia el rei Mides, o la Lídia, d'on procedia el rei Creso, amb dos personatges que els mites grecs recorden com rics fins a dir prou. Rics d'una manera realment absoluta, extraordinària. I, per tant, no ens ha d'estranyar que, en un moment determinat, quan per fi van poder, ells també vinguessin a aquestes costes buscant aquests recursos. Primers grecs arribaran al segle IX, per exemple, Efes, la colònia d'Efes, i a partir d'aquí, aquí, Efes, i a partir d'aquí, doncs, el puntero, perdó. I a partir d'aquí, doncs, moltes altres colònies que s'aniran fundant en aquesta regió de món que els grecs diran Jònia. Llavors, després vindran els perses, amb Cir el Gran, que conqueriran aquestes ciutats per la riquesa econòmica que generaven. I després vindrà Alexandre, que les alliberarà i les integrarà en aquell món que en diem el món hel·lenístic i que les tornarà a convertir en ciutats floreixents i de referència. De fet, a l'època romana, doncs, Efes continua sent una ciutat de meravella. I aleshores, doncs bé, en aquest viatge doncs, tindrem una sèrie de ciutats que aboquen la grandesa econòmica, la bellesa d'aquestes ciutats. Clar que algunes coses no les podrem veure allà. Quan visitarem Pèrgam, que està al nostre camí, doncs us ensenyaré on estava el famós altar de Pèrgam. Però si volem veure algunes de les coses d'aquestes ciutats, doncs hem de viatjar una miqueta, sobretot anar al British per veure el que queda de l'Artemisi, de l'Artemision d'Efes, a Pèrgam per veure el famós altar. Però molta altra cosa està in situ. Llavors, el recorregut que us proposo és començant pel golf d'Antalya, començar per Aspendos, Pergue, Antalya, Side, i anar remuntant a través de la Lícia, de la Cària i arribar a la Jònia. Llavors, no tot el camí el farem per la costa, sinó que un cop sortirem de la Lícia, aquí a Mira, Xantos, Fetille, doncs entrarem a l'interior per anar a Afrodícies de Cària, i a Hieràpolis, dos jaciments espectaculars, preciosos, per tornar a sortir, aleshores sí, per la costa, per Efes. I el punt més extrem serà Pèrgam. Un viatge, diríem, com l'anterior, preciós, però, evidentment, centrat en el que anem a veure, que són ruïnes. Llavors, veurem jaciments, per exemple, com Aspendos, on es conserva un dels teatres millors preservats de la història. Un teatre romà. Clar, a totes les ruïnes els hi falta alguna cosa, que li falta l'escenari, però conserva tota la càvia, és a dir, tot el graderiu i sobretot tot el post-escenium, el mur de tancament. Algú li recorda una miqueta al Teatre d'Orange, a França. Sí, però el d'Aspendos és més maco encara. Aspendos també veurem, per exemple, el famós aqueducte, un aqueducte que feia pujar l'aigua dalt de tot de l'Acròpolis amb l'ajuda dels sifons. Estan fent una sèrie molt xula, a la 2, en la qual es ve d'enginyeria romana, en la qual han tractat d'aquest aqueducte. Ha sortit l'aqueducte d'Aspendos. Veurem també una ciutat molt maca, molt interessant, com és Perge, amb un estadi.
Si voleu, podrem fer la carrera de l'estadi típica que fem sempre que trobem un estadi. Un dels pocs estadis que hi ha realment fora de Grècia. Per tant, és una infraestructura molt espectacular. A Perge també tenim una plaça, un mercat, amb una mena de font o rellotge d'aigua. Hi ha diferents hipòtesis al respecte en el seu centre. Però, sobretot, el que a mi sempre m'agrada més de Perge és l'avinguda columnada amb un nimfeu al mig, és a dir, amb una font que recorre tot el carrer. Vull dir, aquí tenim el naixement de la font i veieu la bassa sobre la qual cau l'aigua, que connecta amb una mena de canal que acompanya a tot el llarg del carrer, durant metres i metres i metres. És una mena de sistema d'aire condicionat per refrescar els tòrrids dies de l'estiu. És un lloc molt agradable de visitar, el Nimfeu de Perge. I ja que estem en Talia hi ha un museu arqueològic modern, molt, molt interessant, amb totes les peces arqueològiques dels jaciments de l'entorn, que són un fotimer. Són Aspendos, és Side, és Perge, i per tant doncs, podrem veure totes el que diríem el que és l'escultura i les peces de la vida quotidiana d'aquestes ciutats. Bé, un altre dia veurem Side. Side és un lloc molt emblemàtic també per aquest temple d'Apolo i d'Atenea que està abocat sobre la mar. Està en una plataforma des de la qual ja t'aboques aquest mar Egeu, aquest mar que tot just comença aquí l'Egeu, que és, bueno, és entre Egeu i Mediterrani. És Egeu en un sentit una mica ample, perquè realment és Mediterrani. Però diríem que podríem intuir d'una manera molt lírica que ja comença a gestar-se aquí. I, per tant, veure unes ruïnes amb el mar de fons sempre és molt encisador. Una ciutat en la qual podrem veure altres coses. Té un àgora, té un mercat, té un teatre, té termes. Després, com ens sortirem d'aquesta zona d'Antalya, entrarem en una nova regió, que és la Lícia, caracteritzada per les seves tombes rupestres, tombes excavades a la roca. I visitarem Mira. A Mira visitarem un teatre, que es conserva bastant bé, també. I les tombes rupestres de Mira, que ara no es veieu bé, però ara us les ensenyaré millor. També molt interessant que en aquest jaciment de Mira hi ha la tomba de Papà Noel, Sant Nicolàs. Ja en parlarem. I continuant per la Lícia, passarem per un jaciment molt singular, que és el jaciment de Xantos, capital d'una confederació militar, que era la confederació de la Lícia, on veurem les famoses tombes Pilar. Algunes d'aquestes tombes Pilar estan, per exemple, al British Museum, però aquí les podem veure in situ, amb uns relleus molt interessants. I després acabarem aquest dia, arribem a Fethiye, on podrem veure, ja les hem vist a Mira, el que passa que no les heu vist a la foto, però n'hi ha cases idèntiques com aquestes, les tombes lícies, construïdes a la manera de Petra. Sempre s'assembla molt la manera de construir a la manera de Petra. I, de fet, hi ha alguna altra concomitància amb les tombes de Petra, amb les tombes nematees de Petra. Tota una paret de roca decorada amb aquestes arquitectures que les fan penjar directament de la muntanya, tremendament impressionants i tremendament agradables. Després ens endinsarem, com dic, cap a l'interior per visitar Afrodícies de Cària, que té un dels monuments per mi més encisadors de l'arquitectura clàssica, el Tetràpilon. El Tetràpilon marca l'entrada al recinte sagrat del temple d'Afrodita, un temple on la gent acudia doncs, per demanar a la deessa sort en l'amor. Llavors, les processons sagrades que venien per aquesta calçada giraven per entrar a través del Tetràpilon i, per tant, veureu que he posat una foto intencionadament a distància perquè no vegeu massa detalls del Tetràpilon. Però tota la decoració dels frisos, dels arquitraus, és quasi com si fos fusta treballada. És espectacular. De la ciutat d'Afrodícies queden algunes restes bastant interessants, com també un estadi, un voleuteri, que en realitat és un petit teatre, un àgora, unes termes d'època adrianea. I molt a la vora d'Afrodícies tenim un altre jaciment que s'ha fet famós per les seves terrasses calcàries, Hieràpolis de Frígia. És aquell anunci, ara ja cal fer una mica de memòria per recordar-se,
Però és aquell anunci famós de los cuerpos Danone, eh? Aquelles piscines que hi havia plenes d'aigua i aquells nois i noies de cuerpos esculturales allà remullant-se en l'aigua. Doncs bé, és això. És unes terrasses calcàries que s'han anat solidificant amb el pas del temps i que han engolit fins i tot algun dels monuments clàssics. Aquí el que visitarem serà bàsicament una bonica necròpoli que podrem travessar, seguint la pròpia via antiga. Hi veurem els mausoleus, les diferents tipologies de tombes i dintre de la ciutat, doncs, sobretot doncs, el que seria el temple d'Apolo i el teatre. Bé, i d'allà tornem a la costa per visitar la zona d'Efes. A Efes visitarem, per exemple, el Didymeion, el santuari oracular d'Apolo, un dels temples més grans de l'arquitectura grega, de càstil, és a dir, 10 columnes en la façana. De càstil, 10 columnes, deca. Per tant, un dels més absolutament singulars i originals, perquè no tenia sostre. Era un temple hípatre, és a dir, totalment obert al cel. I ja us explicaré per què. Milet, una ciutat que evoca doncs, el món colonial, la ciutat de les colònies milèsies de Milet, que evoca la riquesa, l'esplendor de l'Anatòlia grega. Una ciutat en la que podrem veure també un teatre, com o no, hi ha algunes coses que repeteixen, però també altres ruïnes molt interessants, com per exemple les termes de Faustina, que encara conserven l'estàtua a partir de la qual brollava l'aigua en l'interior del Frigidarium. Un temple de Serapis i, sobretot, molta estructura urbana. Podem passejar per carrers amb cases. Però en aquesta zona, sens dubte, la visita extraordinària és Efes. A Efes podem visitar diverses coses. Visitarem... A Efes és un lloc on podem visitar, on podem tenir una imatge molt maca de la superposició de les tres religions. Entorn de l'Artemisi s'han anat ubicant les tres religions, la pagana, la cristiana i la musulmana. Llavors, entorn de l'Artemisi ha sorgit una mesquita i també ha sorgit l'església de Sant Joan. Segons tradicions antigues, l'apòstol Joan i la Verge Maria van acabar els seus dies a Efes. I, per tant, doncs, en època bizantina, Justinià va fer una bonica i original església de Sant Joan, molt espectacular, molt interessant també a nivell arquitectònic, que es conserva bastant bé, restaurada, evidentment. I que, a més, va generar tota una acròpoli al seu entorn, una mena de fortalesa per a protegir-la. I, evidentment, com no podia ser altra, la principal visita serà la pròpia ciutat d'Efes. Una visita que... molt espectacular, que ens permetrà veure el carrer dels Curetes, les cases dels mosaics, la famosa biblioteca de cels, l'àgora alta, de la qual està triada la foto, l'àgora baixa, el teatre de Spendos és un teatre romà, en canvi el teatre d'Efes és un teatre grec. El temple d'Adrià, amb tot el relat de com es va fundar Efes, amb la història del porc senglar, del peix, molt espectacular. La Biblioteca de Cels, de la qual només es conserva la façana, però una cosa curiosa, aquesta façana ja es va considerar un monument artístic a l'antiguitat i quan la biblioteca es va destruir, la ciutat va fer esforços per preservar la façana. Per tant, avui dia veiem la façana com si fos una cosa, diríem que a protegir l'atzar. No. La ciutat antiga ja va deixar anar la resta de la biblioteca però va esforçar-se per preservar la façana com un monument en si mateix, pel treball extraordinari que té. Realment és una bellesa, un exemple espectacular de lo que eren capaços de fer els grecs llaurant pedra. Hi ha el teatre, però la diferència entre Spendos i Efes és que aquest és un teatre grec i, per tant, doncs, té una major obertura de la càvea i, sobretot, té més panoràmica, perquè no té el mur que puja fins a l'última del graderiu, impedint doncs, la visibilitat des de la grada. Aquí, en l'època antiga, estant aquí dalt, podíem haver vist el port, que no quedava gaire lluny, i per tant es podia veure la mar, que podia estar molt enretirada i no es percep des del jaciment. Per tant, era un teatre amb vistes.
Bé, i també un jaciment molt maco i molt interessant a la vora és el jaciment de Priene. El jaciment de Priene és un jaciment en el qual doncs, podem veure, entre altres coses, un voleuteri, és a dir, un edifici per a les reunions del Senat local. I us explicaré com era una sessió normal i com s'ho feia la gent per parlar, per votar, etc. Llavors, el viatge culminarà amb dos jaciments de gran interès arqueològic, però sobretot Pèrgam. Pèrgam i Sardes són els jaciments. Pèrgam. La foto aèria de Pèrgam és brutal. Vull dir, el teatre. Teatre no apte per a vertiginosos, ja us ho dic ara. Sortirem per aquí, per aquesta porteta, i fa una miqueta de juju. S'ha de reconèixer. Però, evidentment, té una perspectiva i una imponència brutal. Els grecs el van construir sobre aquest pendent pràcticament, quasi, en horitzontal. Una cosa bàrbara. Però espectacular, amb les vistes de la ciutat realment espectaculars. I l'altra és la terrassa. Aquí els romans van dir, bueno, doncs ja que hem de fer un temple, doncs farem tota una terrassa, veieu la superestructura brutal per anivellar tot aquest terreny, i farem dipòsits d'aigua. I per tant, totes aquestes arcades que veieu per aquí amaguen un gran criptopòrtic, és a dir, un gran espai buit en el subsòl d'aquest temple, que s'omplia d'aigua, amb l'aigua que feien pujar amb un aqüeducte, també per la tècnica del sifó. De manera que aquí sota el que hi havia era un mar enorme que alimentava d'aigua tota l'acròpoli de la ciutat de Pèrgam. Per tant, és una obra doblement monumental, és una ciutat doblement monumental per la part grega i el que ha quedat de la part grega, però també per la part romana. I nosaltres baixarem a través d'aquest passadís i podrem veure una part petita dels dipòsits. I realment és molt, molt, molt espectacular. I també a Pèrgam l'Asclepieion, el gran centre sanatori de l'antiguitat consagrat al déu Asclepi, on la gent venia a curar-se, tot i que en realitat, ja us ho explicaré, venia de fer teràpies antiestrès, perquè curar-se, el que tenia una cosa realment greu no es curava en l'Asclepieion. Ara, el que venia perquè estava estressat o tenia mals que estaven relacionats amb l'estrès, es curava, perquè aquí el que els feien eren teràpies d'espa. Bàsicament, els feien riure, ballar, córrer i s'oblidaven dels problemes, bàsicament. I el viatge l'acabarem a Sardes, que és una ciutat mítica. Aquí acabava o començava, segons com tu miris, la gran calçada reial, aquella via que anava fins a Susa, si no recordo malament, i si no el Felip em corregirà, que era la gran via aquemènida, que vehiculava Àsia Menor amb el cor de l'imperi persa aquemènida. Podrem veure un tros de via, que jo sempre dic que aquí començava la gran via reial, la calçada reial dels perses, però sobretot el que veurem és aquest impressionant gimnàs. Sembla petitot, però quan estiguem allà ja m'ho direu. Impressionant, aquesta mena de façana monumental de dos pisos que quasi, quasi toca els cels. Brutal. I una altra cosa molt original per la qual val la pena anar a Sardes és que podem visitar una de les poques sinagogues antigues que s'han conservat. Segle III, una sinagoga. I, per tant, podrem també veure com eren aquests centres de culte que normalment no es conserven a les ciutats antigues. En aquestes ciutats econòmiques, riques i tal, hi havia sempre comunitat jueva. Però no s'han pogut identificar bé. En canvi, aquí, a Sardes, tenim una sinagoga molt interessant i que, a més, denota el luxe i l'opulència en la que vivia aquesta comunitat.